Aquests temes d'herències cada cop n'hi ha més i més complicats perquè, esclar, la gent propietària, doncs, són gent gran que es va morint i, esclar, són gent doncs, que ja té pisos, té segones residències. Ja no són els avis que es moren, sinó són els nostres pares, no? I, esclar, ja tenen més patrimoni, hi ha moltes baralles. I com que hi ha aquesta carestia d'habitatge, doncs els habitatges entre germans acaben sent un conflicte perquè un hi viu, l'altre no vol pagar lloguer, l'altre ho necessita per vendre, per arreglar-se l'altra casa, i esclar, entre germans ja s'arreglaria, però clar, hi ha les respectives i els respectius homes i dones, fills, que moltes vegades són grans, que també tenen interessos, i una cosa que són 3 o 4 germans, en realitat estàs discutint amb 8 o 9 persones implicades, no? De sobrevinguts. Aquests litigis doncs, siguin més complicats i costi molt arribar a acords. Per això moltes vegades s'acaba judicialitzant i al final al jutjat sempre s'arriba a un acord, o si no, mira tu, el jutge ja decideix que és la seva feina.